Josep Farrés Sánchez va néixer a Ripoll el 1918 i va morir en el mateix municipi el 2009. Va quedar sord a causa d'un accident domèstic. Quan tenia 6 anys, va cursar els seus estudis a l'Institut Català de Sormuts de Barcelona. El 1927, a l'edat de 9 anys, el seu pare Josep Farrés Vilarrasa el va portar a un col·legi d'oïdors, coincidint amb el final de la Segona República Espanyola. El 1932, Farrés va començar a treballar com a xocolater a l'empresa Sirvent i més endavant com a aprenent de fonedor de ferro. Quan va finalitzar la Guerra Civil, va conèixer una dona sorda de Girona, sorgint així la idea de crear una societat de sords i juntament amb Àngel Calafell, que era a la Casa del Sord Mut de Barcelona, ho van dur a terme. Josep Farrés, al costat d'Enrique Gil, van ajudar a crear l'Associació de Sords de Vic. Josep Maria Farrés, fill, i Fina Arqués Masoliver van començar a fer les tasques de secretaria i amb la col·laboració d'Àngel Calafell van fundar la Llar del Sord de Ripoll i comarca. El 1991, la CENSE li va lliurar una medalla d'or per la seva trajectòria com a president.